El futur del sector primari es decideix el 27 de febrer. A les eleccions agràries hi tens molt a dir, perquè quan votes transformes les preocupacions en decisions, els reptes en accions i les oportunitats en progrés. Aquesta no és una votació més, és una decisió per fer avançar el sector. Decideixes que la veu dels camps, les granges, les vinyes, les pastures tingui pes en les decisions que afecten el dia a dia de la pagesia. Decideixes impulsar polítiques útils i efectives, acords amb el govern que es tradueixen en resultats reals. Decideixes obrir camí a una nova generació de pagesos i pageses perquè puguin viure del camp amb dignitat i futur. Quan votes, reforces una veu col·lectiva, moderna, forta i representativa, capaç de defensar els interessos del sector agroalimentari català. Quan votes, el futur del camp també és a les teves mans. Participa-hi. Decideix. Més informació a gent.cat/eleccions agràries.